Catalans, catalanes, Consell d'Administració d'Abertis. Ei, és moment d'estar alerta. En aquests temps bojos que ens ha tocat viure, un greu perill s'abraona sobre una de les tradicions catalanes més nostrades, els peatges. Aquests pals de paller del nostre ADN nacional podrien arribar a desaparèixer. Bé, potser ara m'he passat una mica. A veure, ei, no em malinterpreteu. Comprenc els vostres motius. El que passa és que, com a president, he de fer complir la llei. Per això hem decidit multar els que no paguin amb 100 euros. Que no és res, eh? Artur, multar els ciutadans no està bé. No pots apretar-los a ells i després animar la insubmissió fiscal als ajuntaments. Ep, mira, també tinc una mala consciència. Bipolar! Gràcies. Vinga, il·lustre'ns, mestre. La gent ha de pagar peatges com ha fet sempre i punt, tu. Entre la gent hi ha que voten PSC o Iniciativa. En canvi, a Bertis i la Caixa ni tens molts amics. És millor que no els facis enfadar. Sí, senyor, ja n'hi ha prou de no vull pagar .cat. Escolta'm. I si la gent insisteix, en Felip Puig també ha creat un web a tall d'advertència. No vull pagar .cat, però no promet res, ei. Artur, no et deixis entabanar. Els ciutadans són els que t'han fet arribar on ets. Ara no els pots donar l'esquena. Per enèsima vegada. Fora, fora, tu, que per menjar-me l'orella em proclames GPS ja tinc a l'arrere. De sobte, ho veig tot molt més clar. Així que ja ho sabeu, a pagar els peatges amb il·lusió. Escolta, et fa il·lusió acomiadar el monòleg a tu? I tant! És que... Catalans, catalanes, Consell d'Administració de Bertis, és que Catalunya... Ei, amb il·lusió!